Algú de vosaltres aquests dies per email ha preguntat per què Convergència i Unió ha votat en contra de la instal·lació d'àrees residencials estratègiques a la ciutat de Tarragona. I algunes persones ho han fet amb la bona fe de dir, escolta, però com voteu que no, si això significarà construir habitatges i molts d'aquests habitatges seran de protecció oficial, etc. Mireu, és molt senzill. Jo he treballat molt de temps en temes d'habitatge, com molts de vosaltres sabeu, i no crec en aquest model. Jo diria que és el més semblant al model de desenvolupament franquista que es va fer a Tarragona, de creació de barris allunyats de la trama urbana. És a dir, no crec en el model de crear un Sant Salvador, de crear un Sant Pere i Sant Pau, i que estiguin a 4 i a 5 quilòmetres de la ciutat. És un model que jo crec que no és un model sostenible i no és un model que en aquest moment sigui bo per la ciutat de Tarragona. Però és que és més. És que, a més, jo crec que en aquests moments en què la situació econòmica és la que és, el que s'hauria de fer és, com ha proposat Convergència i Unió, destinar aquests diners a l'adquisició d'habitatges que estan en el mercat, que s'estan venent, que els veieu en els anuncis cada dia, i aquests habitatges convertir-los en habitatges de protecció oficial. És a dir, aquests són els que s'ha de mirar de potenciar en aquests moments. Francament, crear com a bolets barris allunyats de la ciutat de Tarragona no ens sembla el model a seguir en aquests moments.